Pobre gilipollas. Alguno así. Ah, que lo han hecho quitar el cartel. ¿Otro gilipollas? Pero hablando de Rita Barberá. Ah, vale. que molts són a temps parcial i que tots experimentem
en la força, l'energia i la voluntat de canvi dels valencians i valencianes. Estem farts de la situació i també farts de queixar-nos i de veure que res canvia al nostre voltant. És el moment d'unir-nos i de passar a l'acció. Homes i dones, joves i no tan joves, estudiants, autònoms, treballadors, xicotets i mitjans empresaris, persones aturades, immigrants, emigrants. Tots tenim una cosa en comú. Voler viure a una comunitat on es tenen en compte les necessitats de les persones. Un país on els drets humans estiguin garantits. Un país digne i democràtic, on les decisions que afecten les nostres vides estiguen a les nostres mans i no en mans de persones i institucions a les que no ha elegit ningú. El canvi és necessari i és imminent i no ens fa por tancar una etapa per emprendre una nova. I això significa confiar en les persones. Nosaltres confiem en